Ara fa 4 anys ens vam quedar fora de l'Ajuntament, però avui us hem presentat un tastet de les nostres propostes que tenim per a aquests propers 4 anys. Aquests eixos que us hem mencionat al començar del debat, els que heu estat presents des del principi, que es basen simplement en el que tots i totes anhelem per Tiana, que és un millor poble per viure, una millor gestió i que el poble sigui notícia, però sigui notícia per les bones notícies i no per els titulars que a vegades ens dolen, els que som de Tiana, els que hem decidit viure i formar les nostres famílies i les nostres arrels aquí en el poble. Un poble, en definitiva, millor. Tiana, simplement, és el nostre lema de campanya que hem utilitzat. Gràcies.